Sí, iaia, sí. Va per tu. Vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie, jo. Vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. S'aixeca al matí, es fa una torrada amb ball i arengada. Vaya guarrada. Tot seguit pitja el botó de l'ordinador i obre el canal. La iaia Cesca es vesteix fent la vertical. Que brutal, que brutal. 3 milions de reproduccions té el seu vídeo posant-se els mitjons. Mitjonets de color rosa. Per sortir de casa agafa el seu patinet. No té porta, té una rampa i salta com un coet. Adelanta un cotxe, esquiva una moto, es gira i els diu: Què passa, tronco? Li fan una foto per excés de flor. Ei, jo vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie, jo vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. Quan arriba al mercat, tothom la mira i diuen: ja ha arribat! El carnisser es posa a tallar carn a saco. La flaquera fa pa per un tubo. Allà baix, el de les llaminadures reparteix caramelets a tort i a dret. Quan de sobte el peixater se la mira i li diu: iaia, posa'm un rap. Verduretes talladetes picades amb sal i pebre, nous i panses i espècies de la Índia i de la terra. És de màxima importància que el producte sigui fred, si no tota la moguda no et servirà pas per res. Verduretes talladetes picades amb sal i pebre, nous i panses i espècies de la Índia i de la terra. És de màxima importància que el producte sigui fresc, si no tota la moguda no et servirà pas per res. Vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie, jo vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. Quan arriba a casa ho té tot preparat, no fa la mitjana, fa una festa pel veïnat. Ja ha arribat tot el barri, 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 ja ha arribat tot el barri. Festa, la festa de la Cesca. Ja ha arribat tot el barri. La festa, la festa de la Cesca. Ja ha arribat tot el barri. La festa, la festa de la Cesca. Ja ha arribat tot el barri. Jo vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie, jo vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. Vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. Vull conèixer a la iaia Cesca. Tothom parla que és d'una altra espècie. 3 milions de reproduccions té el seu vídeo posant-se els mitjons. Mitjonets de color